Barrel. T'estàs calant Merda. No ha estat la gravetat, això. Ja m'ho traste polla. Que t'ho envio sopar. Men, vol que hi ha. Get ready for the next battle. Carlos, mata Jordi. Vladimir Paper. Págame primero. En Romo... A Nightwolf? A Nightwolf? There's... Gio. Què putes dius? Sí, Nightwolf. There's Thundercats. There's Mortal Kombat. De Thundercats. De Thundercats? No era de High School Musical. Jordi, vull dir, Joan, entra en aquella porta. Espera, vull mirar això. Joder. Això que és azteca o maia? Vés a Sant Egipci. Fang. Això és fang. La puta. Sass, in your face. Hòstia, aquí ha hagut el quadre, tio. Menos mal que no de ball. Eres de... No, me cago en dir que és l'orient de tomar, que fa, oi? Me da porcina. Gust artístic no trobat, saps? Buuuuh. No els hi bon sortirà en aquest joc. No els hi bon. I van... Va, seu bigote. Lleva el bigote. No sé, jo no sé com són els enemics d'aquest joc, no ho he vist. Porcs. A veure. M'obrim més infostic. Porcs. Com tu, no? Parcs, tio, Jordi. Jordi, Com tio. Carlos. Ah, vale. Compra't un... Mare que t'has... Telèfon. Te feu o no? Ei, tranquil. Iolo. Què ens llama? Digueu. Precious eagle cactus fruit. Help us. Preciada fruta del cactus de l'àguila. Helado de moco de pavo. Apuntau, preciado fruto... Preciada fruta de l'àguila de no sé La puc agafar! Un paper. La puc agafar? Vull agafar! Mira! Oh! Dona'm un paper. Oh! Dios! Ha sonat algo. Teniu un paper. Vol paper? T'apunta aquí. Tio. Ah, coño. Diosco. Mira, Algo preciado. Sí, s'ha mogut això. No, preciada fruta. Hòstia! No, jo ja ho sabia per en PewDiePie. Preciada fruta De cactus. de cactus de l'àguila. De Gatulus. Gatulus. Uepa! Oh, àguila va acabar. Puta Niño. de càncer, ho vol? ¿Dónde vas? En Darth ¿Qué Vader. haces? ¿O qué haces? Vale, preciada fruta... Ara presentam en primícia la llista de subnormalitats de Sant Nècia. Digues el que diu Preciada fruta del cactus de l'àguila. i te calla. Ara, Carlos, digue-ho tu. No, vale. Mem, si he obert això s'ha de obrir túnel. Obert. No sé ni xerrar. Uber factus. La porta que ja ha tancat. No, l'he tancat jo. Oh, una nota! Un porc. Una nota, què fa do? Aquesta música no Ara, m'agrada. pum! Jo diria que era el ventilador. Pum, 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 pum. Oh, 50. Wow! Li torna a fer... Farlopa! Estan per tot aquest porquets? No les puc agafar. Empire grown fat. Right. Això també està a Alemanya, a Prússia. Oh. Ves, Alemanya. No, Carlos, Sí. trae la farlopa. que no, pendejo. Quins altres documentals tenim? Carlos, la farlopa. Farlos. Xx, callau! Sortirà en Snake. Drink! En una planta. Té El sector secundari o bo. Oh, Masiana. Oh, Marciano. Oh. Tu no cantes com vosaltres és copyright. Sí, los cojones. You have copied, Mr. Tomeu Panya. I tu copies en el carrer Mont. No n'hi ha cap que se digui igual. Si el trobau, és en Tomeu Penya, en el carrer Mont. Sol jugar a prop hand en els transparents de món. Serà el meu germà fijo. A veure. Avui el vaig telefonar i m'agafar el teu germà. Va, per Skype. I jo... Biel! Nyoc. jo també, va ser en plan, vaig telefonar, va contestar el teu germà i diu oh, jugava a Minecraft! Ho sé, Falleu això. Això ho té. Sí, però és ben cert. Però és que... Juga a Minecraft. Se pensa. Jugava a Minecraft, saps? Ja. No sé, és molt...
No. Per a córrer... ja m'ensenyen com córrer, això és interessant, saps? Que polles ha vist? Titanic! Que polles ha vist, ara? Farlopa. Que li fa tanta por. Menció de Resident Evil, com no? Farlopa. Totes les mencions són iguals. Pitos de plàstic. Apaga! Edwin. Pococ. Edwin. Coneixeu qualcú que no engui Edwin? No he dit de qualque lloc a pel·li. És que és un nom que és com raro, saps? És de les cròniques de Narnia, sí, no? Hòstia. El Moreno. Edward. Pot ser. No me pego, però no he vist ni he llegit Narnia. Jo m'he dit la primera. Ni vist ni llegit. Jo m'he dit la primera pel·lícula. Se suposa que això m'ho havia assustat. La primera pel·lícula que equival al segon llibre. No sé si ho sabeu. La primera, Va, suposo que va per llibres... Són... Bé, és difícil de T'estàs calant el meu ganxito. de què va la primera? El primer Si llibre. no m'ho dirà algú... El primer llibre és una història de... Jala, jala. dels primers que varen entrenar n'hi ha, que no són aquells. Que tothom un joc de pa fan menjar a la Surto jo. Que és pues el lo que tio dels quatre aquells que hi entren. Fan sobrassada. Crec que és Renault. Fan sobrassada. Gira't, mou-te. Ja m'he girat. Són flashbacks. Toca el cello. Un violoncello! Ningú els hi diu així. Utilitzo d'arma. Dum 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 dum. I el Marc, què veus? No te m'escapis! Bossendorf. No, no. És música de Harry Potter, que no falti. Dun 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 dun. Té una estructura molt cavall. I què? I què, motherfucker? Mira! Idiot! Yeah. Michael Jordan made you triple. Foc de banquete! T-Bullet. Una cosa diu T-Bullet. Jo sempre he volgut fer això. Això menjar que esparro! I quina pel·lícula ho fa? La 4. Ah, vale. La més magra de totes. No l'he vist, la quarta. No me pegó, però no he vist mai Pirates del Caribe. 1, 2, 3 o 4. No n'he vist cap. He vist un tros de su i m'he quedat sopat. Jo no he acabat de veure el Rei León. Te vas quedar sopat amb el World Art Online, els teus gustos no són acceptables. És que, joder, tio, m'has en plan, hòstia, no me puc dormir, que faig per World Online. En el capítol, nyoc. Jo em sento uns llum, no sé, per si un cas després torni a gent per aquí. Que sàpiguen que hi ha qualcú. Fet un guateque. Estoy pinta de guateque legal en el qual violen un guap petit. Bones. Guateque no era festa dels anys 50. Un guateque era una festa d'una casa, sí. Por lo general. Se m'ha inventat Guatemala. Un hipopótamo! Grizzly! Això també surten en PewDiePie, va? Sí, jo ja sé el que... Hedwig! És un àguila. És un àguila. Ah. No de xuta. Jo d'un carrer. Hòstia, Això se pot obrir. És un Nimbus! Sí, Nimbus. Nimbus 3000! Que fos a Nimbus és com... Hòstia, mem, tenen cap de porc. No, això, ostres, és en Indiana Jones. Un tigre! No, mira, si t'hi fixes bé, llavors el moro que va vista. Això és la casa d'un moro, tio, som un moro. I per què tant de porcs? Ups, de la vida porque quería convertir a la humanidad en un cerdo. Mica una ronda... Crec que has de seguir així. Això no és hormiguero, que sí? Sí. No sé com si ho en anglès, en PewDiePie. Ant-eater, s'ha dit. Antiter. Bear Anteater. Ara toca algo. Pita de plàstic. Un trenco. Quina por. Jumpscare. Ha colat. Putes en lliqueta vermell. Jo, ara a partir d'aquí ja no vaig voltar el vídeo, però és que me cagaré viu. Nah. Ah, un baròmetre! Un altre martell. Pico pala. No el puc agafar, foc de La pala. merda de joc. Foc de martell. Programadors, sou uns cabrons. Calla que ja. Això ho entenc. Mira. Opa. Everywhere. Tio, no m'agradava més su, podria agafar les botelles i rompre-les i aquestes coses. És més guai. És que el personatge aquest és més civilitzat.
Ara sí que pots anar per l'esquerra. Que conyo? Oh, això, però una cotxona feta amb Manhattan. Què cony estàs fent? Hem que fer-se per curió. Joan, no, Joan, això. Sou gilipolles over 9,000. Enviar-lo és com ho fa fer. Bé, jo també que és... Ya queda tu Voy a recibir una visita desde que el profesor H ha venido a Polla. Pepo l'ha posseït. Pepo mòbil. Me passes el meu mòbil? Joder, está. Ah, tiene ser. Jo aquí no vull mirar. Un baño normal y corriente en el cual no te ves al espejo. Joder. ¿Cómo no? En què se Carlos, dutxa? trae la farlopa. ¡Oh! Rasputin. Bien. No, res, me quedo. Rasputin. No puc dir-ho. Xupa'm un nou. Ah, Rasputin. No, diria... Rasputin. Rasputin. Jugavia, jo no sé. Hòstia. A una ràdio de Monterbilla. I must say, my dear man, you look awful. Yes, I seem to have picked up something rather nasty in Mexico. Oh, Pancho. Rather nasty. What you've been through. Jo crec que ha pillat farlopa. I've made all the Farlopa d'en Carlos. trivial chances. It is a wonder for one man alone. It will all be Montevideo. made clear. Però hay que qualcú... Trafica farlopa. disparamos en botella, a ver si te cargo. A ver, mira si pot tirar... Fijo que és impossible. Va, puta merda de joc. Hòstia, cremes a... Hòstia, estic a baix. Oh, Dios, aquesta sala. No. Surt per la porta principal. No tinc ni idea del que passa aquí. Vale, en Jordi no sap què putes passa. Has com surt un ca. No, però això pareix la sala que Això hi no ha és- del primer, tio. Sí, allà on hi havia tota la merdussa. Hòstia. Va. Uf. M'han tocat una màquina. Totes I Chiraco Ramen. Totes les sales El mapa, un moment... No. Espera. La Resident Evil. On són les notes? Que conyo, una altra vegada, tia... Ah! Les notes són en CN. Ah, no, en CM. El meu pare no té cara Mira, fora, per fas veritat. així, sí. No. Ah, ja, sempre que el mirava bastant, tio. Sí. De los cares así. Mi diario. Jo és que mirava la cara en plan, que té de raro la cara, una tia Ja. Però realment, volia que miressin tus tetes. No, és una tia que ha matat el seu fill amb un animal. A veure. Mira. No, ho tenim en sang i fica està com... És que també mireu... I per... Madonna, per què van amb una teta per de fora? Perquè li estava donant de Sí, mamar. tio. Joder, és que... Han tret de tot l'or. Da igual! Sí, perquè Que així després quan te'l menjas... sexual amb matar bebès a la vegada Perquè que li després quan te'l xupes, menjas no estàs tu, sé. saps? Censura. Han vengut aquí Sí. antes. I d'ahí... Vens de la sala de Soso. Amb nans de fora. No, hem anat a sala de so, som entrat i hi ha hagut màquines. Ah, no sé on. Però les màquines no han fet alguna cosa, les màquines? Sí, amb... Aquí no... Vale, aquí no hi ha res. Ja Ah, està hem de tancat. estar un ascensor o algo, perquè hem obert algo. Han col·legiat maquinari. Mem, vam anar per aquí. Aquesta porta m'ha anat. A la Soso havia 3 portes. No, no havíem anat cap aquí. Una que Té fel o no? Hòstia, està aquí. Hòstia, anem a per les unides. Jo també, tio. Mare de Déu. You know me. Ja, però... Who are No you? em pensava. Where are my children? Trapped, Mandus. Far below us. The machine is fouled. It is breached. It is flooded. The bulkheads are down. The children are engaged. If you help me, I can help you reach them. Restore the power. There's some fucked up shit, and restart the great engines. Where should I go? Hello? Per davall de tot ha dit. Hello?